Benvinguts i benvingudes, moltíssimes gràcies, abans de tot, per confiar en nosaltres. Ara no toca. Sisplau, màxima. Ara hem de tenir màxima concentració, sisplau. Primer de tot ens presentarem, d'acord? Aquí tinc el meu company, l'ajudant de producció, es diu Art, i jo mateixa, que soc la directora de càsting, soc Cristina. Braços, cames, cap perfecte, vosaltres dues apuntades ja. Braços, cames, cap cadera. Jo soc el Pep Callau, soc de Sant Joan. Jo t'he apuntat aquí, Noel, per possible rata. Com ho veus? Ara, podries fer la versió rata enfadada? Romeus és a final de gener. Que vostès volen sortir a Romeus, fer personatge, només s'han d'apuntar. La directora de càsting ho té clar? Això és Romeus 2022 i el càsting. La gent de Desire, amb l'actor principal